Per protegir el contingut d'un full de càlcul, només hem d'accedir al menú Revisar i clicar a l'opció Proteger hoja. Però què passaria si només és una part d'aquest full el que volem protegir i deixar llibertat per escriure altres celdes? Fem la prova. En aquest cas, volem donar permís als usuaris perquè posin les notes corresponents a les columnes de primera, segona i tercera avaluació, però volem protegir el nom i el cognom dels estudiants. Abans d'iniciar el procés, però farem una apreciació. Totes les celdes d'Excel per defecte estan bloquejades i podem escriure simplement perquè no estan protegides. Fixem-nos-hi. En aquesta celda, si ara vaig a definir el seu estat a proteger, veurem que està bloqueada. Per tant, el que haurem de fer és seleccionar aquelles celdes on jo permeti l'escriptura i desbloquejar-les. Així doncs, en aquest cas el que farem és seleccionar les celdes on els nostres usuaris podran col·locar les notes, columnes de E i F, farem un botó dret, Formato de celdes, i en la fitxa Proteger indicarem que aquestes celdes han d'estar desbloquejades. Ara ja hem aconseguit que siguin diferents a tota la resta, que continuen en estat de bloqueig. I acceptem. Ara ja només ens queda aplicar l'opció. Recordem que en el menú Revisar, senzillament, farem un clic a Proteger hoja. En aquesta ocasió no posarem contrasenya i li donarem a acceptar. Si ara fem la demostració, podem veure com amb totes les celdes definides com a desbloquejades puc introduir la nota. En canvi, tota la resta de celdes estan protegides a qualsevol canvi. D'aquesta manera, evitem que ens alterin la informació de base. Si volguéssim desprotegir, tornaríem a anar al menú Revisar i clicaríem a Desproteger hoja.